Seran històries de contar. Seran històries. Avui som a la setena fira de productes de proximitat de l'Anoia Fira Caprabo. Compartim aquest interès i aquest objectiu de promoure el producte local. I nosaltres encantats, diguéssim, de poder vindre, poder veure, poder gaudir d'aquest producte, que ja hem vist que molt d'ell ja està integrat en la gran superfície. I agrair doncs, a Caprabo doncs, que això ho faci visible, aquest tipus d'alimentació. És més sostenible, és més sana i, a més, doncs, és de proximitat. Donem vida a la gent propera. És una òlia de màxima qualitat, ja et dic, ens avalen 5 generacions. Tenim dues varietats, una és l'arbequina i l'altra que hem incorporat ara, que és la vera de Montserrat, que és una varietat autòctona de Montserrat. Mallar és un obrador de la Llacuna, que és un obrador centenari. Nosaltres treballem amb gent amb discapacitat, amb trastorn mental i risc d'exclusió social. Fem un producte de qualitat, hi ha molta gent, moltes empreses que fan embotits, i embotits molt bons com aquest, però cap que hi tingui aquest ingredient, que és l'ingredient social, que és el que hi aportem des de la Fundació Mas Albornà. Agrair doncs, també a Caprabo que ens hagi fet doncs, confiança. Teníem moltes ganes de donar l'oportunitat, sobretot al client, a conèixer de primera mà el producte, provar-lo, sentir les històries personals i empresarials de les empreses que avui podem trobar en els lineals de les nostres botigues. Nosaltres ajudem al petit fabricant. Pràcticament tots els que tenim són productors petits i el que fem és portar el seu producte al supermercat. Aquell és un 10, eh? Sí, està molt bon. Abans de ficar la pizza i el forn ben calent. Vale. La pizza el que necessita és molta calor i poc temps. Pues ho provaré. Sí, prova. Vinga. La primera fira de proximitat que es va fer aquí a Igualada. Per tant, contents de que es vagi fent, es vagi repetint i s'hagi estès a tot Catalunya.